Aquest dijous han començat a la Sala Sant Domènec de la Seu d'Urgell les jornades de teologia organitzades pel Bisbat d'Urgell. Durant aquest dijous i divendres es faran diverses ponències centrades en la fe. I és que aquest any 2013 és l'any de la fe i les jornades es fan sota el lema de donar testimoni del que creiem, pensar de nou la fe. Aquest dijous els assistents han pogut escoltar el professor de la Facultat de Teologia de Catalunya, Xavier Morlans, que ha parlat de l'essència de la fe i de l'evolució de la seva percepció a Europa en els darrers 300 anys. I he fet veure que hi ha un problema que ve de molt lluny, ve del segle XVII-XVIII, que és aquest desig de l'ésser humà de ser autònom, de que no hi hagi res que l'obligui, sobretot primer va ser Déu, no s'accepta que Déu et mani, però ara, 300 anys després, ja no és Déu, sinó que és la família, els fills, la parella. No volem tenir cap obligació que ens lligui. És el que se'n diu la cultura de la desvinculació. Per la qual cosa, a la nostra societat tot és líquid o gaseós. No ens ha d'estranyar que costi transmetre la fe en Déu, la fe en Jesucrist, l'amor, la solidaritat en aquest context. Un fet important a tenir en compte en una societat cada cop més individualitzada és que no pot haver-hi consciència del jo si no existeixen altres. Jo, per tenir consciència de mi mateix, necessito un altre, necessito la parella, necessito l'amic. I no puc tenir consciència de mi mateix, per exemple, que sóc català, si no tinc un poble, una tradició, una memòria. Això, que és vàlid amb una anàlisi humana, antropològica, és també vàlid en el tema eclesial. La fe no ens l'autodonem, en contra de la moda actual, que és una religió a l'abast de la mà. La fe cristiana ens ve d'una tradició, d'una memòria, d'un poble, en el qual ens hi afegim voluntàriament. D'aquí la importància de superar aquest individualisme tan arraigat en el pensament d'Occident. Aquestes jornades estan adreçades als professors de religió i catecisme del Bisbat i hi participen més de 150 persones.